Fabulosas y rebeldes, como me hice mujer, és el nou llibre de Joana Bonet, periodista i escriptora. En paraules de l'exdirectora de la revista Marie Claire, l'obra és una crònica de la identitat femenina i de com les dones van reconeixent el pes de la biologia al llarg de la seva vida. És una crònica de com les dones vivim individualment però lluitem col·lectivament. És a dir, és una crònica de la identitat femenina. En el meu cas, quan jo vaig començar a assumir els primers càrrecs de direcció executiva, era un món pensat pels homes i, per tant, doncs, sempre hi havia uns certs codis que tu havies de tenir molt en compte per aconseguir el respecte i perquè et miressin als ulls, i solament als ulls. A la presentació del llibre, Joana Bonet va estar acompanyada pel periodista i escriptor Antoni Puigvert, amb qui va estar parlant de l'obra i de com va anar la creació del llibre. Ho van fer en el Meet and Greet organitzat per l'Espai Gironès i la botiga FNAC, que estava oberta a tothom. L'autora també va firmar llibres als fans que van participar a la trobada. Estem molt contents de poder acollir aquesta xerrada amb Meet and Greet, perquè la Joana Bonet és una escriptora i una periodista molt referent en el món de la moda i estem molt contents de que hagi volgut venir aquí a l'Espai Gironès a fer aquesta trobada amb els seus seguidors i seguidores, que tingui l'oportunitat de comentar el seu últim llibre. Aquesta trobada estava inclosa dins el Fashion Espai, que es va celebrar durant tot el mes d'octubre. Des de l'Espai Gironès, però, van decidir posposar-ho degut a la situació del país.